Anem a descobrir el futbol sala, un esport trepidant amb uns orígens ben curiosos. I és que el futbol sala no es va inventar de no res, és una barreja d'altres esports. Sí, té coses del waterpolo, del bàsquet, de l'handbol i, evidentment, del futbol. Es va inventar a l'Uruguai al 1930 i, va agafar tanta volada que de seguida va tenir mundial. Però on es juga? Doncs la pista és clau per entendre el joc. És un espai de 40 per 20 metres. Això obliga a un joc rapidíssim. I la pilota, compte, que també té el seu què. Bota molt poc, exigint un control brutal. Les porteries també són més petites. Marcar aquí té molt de mèrit, Molt bé, anem al gra. Com comença un partit i de què va tot això? El número màgic aquí és el 5. 5 jugadors per equip a la pista. No n'hi ha més. El partit arranca al centre, cada equip al seu camp, i la pilota sempre endavant. L'objectiu, com és despegar, és ben senzill, que la pilota creui del tot la línia de gol. Vinga, anem amb algunes regles bàsiques que fan que el joc sigui tan dinàmic. Quan la pilota surt, què passa? Si surt pel lateral, servei de banda. Si surt pel fons, córner. Però, atenció, per treure, la pilota ha d'estar quieta a la línia i els peus fora. I si hi ha una falta de la defensa dins d'aquesta àrea de 6 metres? Doncs, penal. Però tornem al número 5, perquè amb les faltes també és important. Un equip acumula 5 faltes. A partir d'aquí, cada falta és un doble penal, un xut des de 10 metres. Com que són pocs, les formacions canvien constantment entre atac i defensa. El rombe és un clàssic. I què és el que no es pot fer? Anem a veure les infraccions més típiques. Doncs, per exemple, trigar massa a treure, tocar la pilota amb la mà, empènyer o jugar-la des de terra. Totes aquestes regles configuren un joc de pura velocitat, tècnica i moviment constant. Un espectacle.